Hola, ben aviat teniu programada una cirurgia a Vall d'Hebron. Aquí treballem amb un protocol anomenat RIC, Recuperació Intensificada en Cirurgia, amb l'objectiu que arribeu a la cirurgia en les millors condicions i us recupereu com més aviat millor. Abans d'una cirurgia cal que seguiu les indicacions del professional pel que fa a l'alimentació. Feu una mica d'exercici. Caminar, pujar escales, enfortir els braços i mantingueu també la ment en forma. Llegiu, feu sudokus o mots encreuats. Per l'hospital, sabatilles, xancles, targeta sanitària, pijama, estris d'higiene, entreteniment i la medicació, si cal. I per quan torneu a casa, menjar preparat, aigua, plats congelats saludables i qualsevol estri o ajuda externa que us pugui facilitar la recuperació. El gran dia de la intervenció, seguiu les instruccions de dejuni. Res de menjar 6 hores abans i res de beguda 2 hores abans. Si us han prescrit dextrinomaltosa, preneu-la tal com us hagin indicat. Dutxeu-vos, però no feu servir desodorant, perfum ni maquillatge. Deixeu tot el que pugueu a casa, com ara pròtesis dentals, ulleres o joies. Quan arribeu a l'hospital, el procés és senzill. Primer aneu a admissions per fer l'ingrés. Un zelador us portarà a la unitat de preingrés quirúrgic on us prepararan per l'operació. Després anireu al bloc quirúrgic i els vostres acompanyants rebran informació de l'equip mèdic. També poden seguir la intervenció amb l'app El meu Vall d'Hebron. Esteu en les millors mans. Tot anirà bé. Un cop finalitzada la cirurgia, us traslladaran a la unitat de recuperació postanestèsica. Quan estigueu estables, pujareu a planta on podreu recuperar-vos amb més tranquil·litat. Els acompanyants podran portar-vos les vostres pertinences i visitar-vos segons els horaris establerts. Cal començar a moure's quan us ho indiquin i reintroduir l'alimentació. És normal sentir-se cansat o una mica confús. Si, malgrat tot, sentiu dolor intens, neguit o no podeu dormir, aviseu-nos. Abans de l'alta, pregunteu tot el que calgui. Us donarem totes les indicacions per escrit, però anotar detalls sempre ajuda. A casa seguiu les pautes. Cuideu-vos, moveu-vos i no oblideu les revisions. Tot anirà tornant a la normalitat pas a pas. Si heu deixat el tabac per la cirurgia, potser és un bon moment per continuar sense fumar. També podeu aprofitar per portar una vida més saludable. Penseu-hi.